l'atenció amb molta foscor, però la veritat és que mai haguéssim pensat que n'hi havia tanta. Cada mes rebem com a mínim una denúncia investigable a banda de moltes altres que pensem que no ho són, que ciutadans i ciutadanes honestos i honrats que saben coses que pensen que són irregulars, que fa anys que guarden factures que pensen que són il·legals i que fa temps que volen explicar fets que cauen delictius. Tots ells relacionats, evidentment, amb aquest institut. Les escoltem a totes i tots, però només algunes d'aquestes denúncies les acabem tirant endavant. Aquesta és una d'elles. Com a conseller i consellera, a les tasques de fiscalització i control del govern municipal, vam tenir accés a una informació pública sobre l'activitat que desenvolupaven dos consellers que actualment ocupen càrrecs de màxim nivell del govern de la ciutat. Analitzant aquesta informació, vam decidir posar-la en la situació de l'audit de la Guàrdia Civil, aquesta unitat la vam fer arribar a la Fiscalia, ahir una part d'aquesta informació va fer pública i vam rebre moltes trucades de molts mitjans per tal que l'expliquéssim. I per això estem aquí, és a dir, per explicar aquesta informació. No volem fer un judici paral·lel, però em sembla obvi que cal explicar per què queda aquesta denúncia. Pot ser que la denúncia contingui equivocacions, evidentment, és per això que la Fiscalia té un període de 6 mesos per tal d'investigar la documentació són correctes o no, per tirar endavant o no, no en aquest cas, en tots. En tot cas, serà la Fiscalia que digui si són correctes o no. I hi ha més persones que se sentin tot a l'avís i creien que han d'opinar o de dir alguna cosa. Ara el que no emetrem de ningú, ni tan sols de l'alcalde, és que ens digui què hem de fer i què hem de denunciar i què no hem de denunciar. Evidentment, quan hem de denunciar una cosa no diem que sigui delicte, estem dient que podria ser i que, per tant, conegudes unes dades concretes, passem a denunciar-les precisament perquè qui s'encarrega dels judicis, si és que s'hi arriba o no, no es faci la seva feina. Però, insisteixo, no admetrem que ningú ens digui què és el que hem de denunciar o no. Si fins ara ningú o poca gent denunciava coses, no és un tema nostre. Està clar que nosaltres tots els que estem aquí i una de les coses que vam dir va ser precisament per explicar públicament coses que molta gent explicava però que en molts casos no tenia dades ni per certificar. Quan nosaltres que aconseguim dades per certificar alguna cosa, doncs passem a allò que ens creiem i ens podem fer. Acabo aquesta prèvia animant a qualsevol persona que tingui informacions d'aquest cas o de qualsevol altre que no tingui a fer res públiques i si té por o la qual cosa és comprensible, que les faci arribar i nosaltres evidentment les investigarem i si cal les farem arribar allà a on correspon. Per tant, continuem fent aquesta feina, li agradi o li agradi a qui mani o a qui mani. I començo a explicar allò que hem vingut a explicar. Insisteixo, és una mica llarg, si hi ha alguna cosa que volem repetir que sigui tranquil·la per tal que la dada quedi més clara, doncs la recomaneu i la repeteixo. Bé, el preu de Portaria de Tarragona, sobre una estatal de decisió del Port de Tarragona, compta amb autonomia de gestió, màxim òrgan de decisió del Consell d'Administració i aquest està conformat per representants d'administracions públiques, administracions, perdó, i sectors econòmics que són importants dintre de l'espai. 19 de desembre del 91 es va crear l'empresa Nàmbit Tarragona S.A. Aquesta empresa, el 17 de juliol del 94, va rebre una concessió per part de l'autoritat portuària per conservar i explotar el port fortí de Tarragona durant 30 anys. Això és informació pública, de fet, tota informació pública. L'autoritat portuària de Tarragona té la propietat del 35% del capital d'aquesta empresa, Nàmbit Tarragona S.A. Aquesta, per tant, té consideració d'empresa social. Pau Pérez Herrero és conseller d'Ajuntament de Tarragona des de l'any 2003 i és tinent d'alcalde amb les responsabilitats d'Hisenda del 2007. Jesús Martín García és conseller d'Ajuntament de Tarragona des del 2007 i des del 4 de febrer del 2007 és tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona. A més, des del 2012 és diputat provincial de l'Ajuntament de Tarragona. Dades completament conegudes. Jesús Martín García és germà Martín García i és propietari del 2016 del 25% de les accions de l'àmbit Tarragona S.A. També és informació consultable que aquí podem passar. De 1997 a 2014, Pau Pérez ha exercit la tasca de gerent de l'àmbit Tarragona S.A. com a activitat professional privada. Com a mínim, des del 14 de juliol del 2011, Pau Pérez va
competicions del Nàutic Tarragona SM. El 13 de desembre de 2012, Lluís Martí abandona el càrrec d'administrador per continuar la seva funció de secretari del Consell d'Administració de Nàutic Tarragona SM. Un cop assumit el senyor Lluís Martí Garcí el seu càrrec al govern municipal, el 9 de maig de 2016, substitueix Pau Pérez com a representant de l'Ajuntament de Tarragona al Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària. I el senyor Jesús Martín García, que és el germà, veu totes les participacions a la generalitat de l'empresa Nàutic Tarragona SEA el mateix mes que s'assigna el pacte del govern municipal, per suposar l'entrada de Jesús Martín García al govern municipal. I la seva posterior entrada al Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària. Tot això són fets objectius que es donen i es proven hagi estat traslladada a la fiscalia. I a partir d'aquí, nosaltres ens esperem
podia comprovar, per això vam portar davant de la policia judicial, davant la realització de diferents presumptes delictes, atenent a que el senyor Pau Pérez va compaginar el càrrec de gerent de l'empresa Nàutic Tarragona amb el de membre de la Comissió d'Administració de la Societat Portuària de Tarragona, que és una empresa amb participació de la Comissió Municipal, així com que el senyor José Luis Martín compagini actualment el càrrec de secretari d'aquesta empresa, Nàutic Tarragona, i el càrrec de membre del Consell d'Administració de la Societat Portuària. Nosaltres entenem que compaginar aquests càrrecs de regidor, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona i alhora membre del Consell d'Administració de la Societat Portuària amb el càrrec de gerència o bé de secretari, en els casos respectius del senyor Pau Pérez i del senyor José Luis Martín, tenint en compte que Nàutic Tarragona és una empresa privada amb una concessió de l'autoritat portuària de Tarragona per conservar i explotar el port esportiu, doncs bé, això pot suposar una incompatibilitat de càrrecs prohibida per la normativa vigent. Per això, nosaltres posem en coneixement de la Guàrdia Civil i, independentment de la declaració d'incompatibilitat casos, això no exclou que qui hagi permès aquesta situació també hagi comès diversos delictes penals si s'acredita que aquestes persones han utilitzat la seva posició o situació privilegiada per obrir interessos particulars. Futures passes, doncs el que hem dit. Ara caldrà veure què és el que determina la Fiscalia. Podem passar com un segon estadi, també va ser posar això en mans de la Guàrdia Civil. Insistim que nosaltres, si haguéssim tingut l'evidència clara que estem davant d'un delicte, ens hauríem portat directament als jutjats en part de forma de querella, no és així, per tant, simplement tenim indicis i ho portem a coneixement, d'aquí pensem que ho hauríem d'arribar a coneixement, i per tant, els futurs passos no són esperar a veure què és el que es determina la Fiscalia. Què demanem, què volem, per què nosaltres actuem d'aquesta manera? Doncs bàsicament volem planificar si hi ha hagut una situació d'incompatibilitats, perquè en aquest ajuntament aquesta qüestió ens preocupa, que sembla que passa desapercebuda a certes situacions. Volem que quedi garantida la separació dels interessos privats i particulars respecte als interessos públics i al bé comú, i volem que garanteixi la transparència. I per últim, doncs, sabem perfectament què és el que vindrà ara, vindrà segurament una nova situació de vendetta per part del govern, ja sigui en la forma que sigui, la primera de la desacreditació, que ja hem vist en les primeres declaracions a les que hem tingut accés, però bé, ja hi estem acostumats. Quan vam denunciar el cas Nipro i aquest va tirar endavant, doncs ens va acusar a nosaltres de fer persecució política. Quan fa poc es va fer públic el cas de la targeta Black de l'MT, doncs ens va acusar de fer política carronyaire. I per tant, doncs bé, ja hi estem acostumats, no passa res, nosaltres seguirem en aquesta línia de procurar que caiguin les màscares que hagin de caure. Quan parles d'incompatibilitats que ho recull a la Diputació, però ell igualment està a la Diputació, no? De què serveix que reculli les incompatibilitats a la Diputació, doncs? Sí, nosaltres el que ens preocupa o el que ens fa sospitar és que hi hagi una informació que s'acredita en el registre d'incompatibilitats d'un dels espais de les administracions públiques on participa i en canvi en l'altre no s'hi acrediti. És a dir, hi ha una informació que és que el senyor Jesús Martín està desenvolupant les tasques de secretari de l'empresa Nàutic, que queda recollida en el registre d'incompatibilitats de la Diputació, però no és així en el cas de l'Ajuntament de Tarragona. És com un oblit que no entenem per què es produeix i que ens preocupa tenint en compte que aquesta persona és la que finalment és designada per assistir com a representació de l'Ajuntament a l'Ajuntament Portuari, que recordem. Això ho entenc, el que no entenc és que no té conseqüències que ho reculli aquesta incompatibilitat de la Diputació per ocupar el càrrec que ocupa la Diputació.
No, clar, o sigui, en principi incompatibilitat és per fer de ser regidor i ser tinent d'alcalde i assistir a la renta portuària. Recull, però no perquè, no perquè tingui, no perquè tingui conseqüències en el càrrec que té a la Diputació. Com el PP ho va acreditar que estava ocupant aquest càrrec en el moment de ser nomenat representant de l'Ajuntament al Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària? Ell la va signar aquesta declaració d'incompatibilitats a l'Ajuntament? Com a mínim, si l'Ajuntament no sabia. No, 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 perquè ara s'ho veia, que ho sabia, que diu una sèrie de coses
No. Els cinc balesteros, redueixo, que no aprendem el que ja estava ocorrent de tot això. És un misteri. Us he preguntat avui perquè nosaltres no ho sabem. Però penseu que sí o... Ja no sé què... Fem una fase anterior. Fem una fase anterior, que és que nosaltres tenim coneixement, tenim accés a una informació, la contrastem, l'enviem, la situem on s'ha de situar, que és en mans de la policia, i ara s'ha de fiscalia. A partir d'aquí, nosaltres entenem que la part que ens atén és la d'esclarir si aquí, com dèiem, hi ha hagut incompatibilitat, si a més a més hi ha hagut delicte penal, no només incompatibilitat, sinó delicte penal, i bé, i en funció d'això, ja demanarem tot el que hem de demanar. Però som en un escari inicial, que és el de fer pública una informació que està ara mateix en mans de la fiscalia. Per què no va haver seguit la funció d'esclar? Podríem haver anat a l'Ermos, però altra vegada des d'havíem cobrat informació amb altra part civil i no ho actua així. I perquè ens ara ens anem molt bé. Avui el fet model s'ha nombrat arreu de fan com a conseqüència d'un despressor de diverses coses de l'IS, etcètera, etcètera. I fan tornar-ho a 100.000 euros. En cas, inèdit, no doncs, s'ha funcionat. Sabeu per què va ser cessat el Pau Pérez? Que deu ser que ha entrat al nord i que no s'ha enviat el seu cop fet. No, si no ho puc fer. Si no, estaria sent el primer. Estaria la fugir. No, precisament nosaltres el que recollim és fruit de si s'acredita la situació d'incompatibilitat, el que recull l'escrit és tot el seguit de delictes que es podrien produir tenint fruit d'aquesta incompatibilitat. Nosaltres no diem s'ha produït això, això, això i això altre. És a dir, el que recull en l'escrit són tot el seguit de delictes que es poden produir com a conseqüència d'una situació d'incompatibilitat.
sigui, l'alcalde fa unes declaracions com les que va fer ahir el diumenge a la premsa, que evidentment no el contestarem, perquè hem d'explicar exactament allò que nosaltres comencem a explicar i no allò que ningú, per com poder redimir, vol que expliquem. Hi ha una sèrie de coses que poca gent explica poques coses i em sembla que cal continuar explicant aquest i qualsevol altre que es presenti. Això, malauradament, no està a les nostres mans. Sí que hi ha casos que estan mirant endavant, és el cas de Nitro. Bé, doncs haurem d'esperar a veure què és el que passa amb aquesta situació. Entenem que podria haver ser cosa així, perquè hi ha casos que incomprensiblement estan aturats, com en el cas del Paqui Jaume primer, però no per això entenem que haguem de deixar de un coneixement dels hipertògrafs que és com aquest tipus. Nosaltres no tenim cap mena d'interès en atacar el prestigi de ningú, en atacar de ningú, simplement en mirar de fer net i trencar la convivència que hi ha hagut en aquest ajuntament durant dècades. Doncs ho deixem aquí.